gracias. Gràcies, gràcies. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Això està passant. És un quart de nou. Som en directe a TV3. Bona nit, Òscar. Bona nit, Queco. Com va? Molt de gust de compartir el programa amb tu. No, no ho fem mai. No, bueno, no ho fem mai, no ho fem mai. Bueno, sí que ho fem, però... Sí, vale, és igual. Aquesta gent no ho ha de saber. No, no cal, no cal. Rebobineu, és igual. No ha passat res. Escolta, avui el PP ha presentat una querella contra el PSOE per presumpte finançament il·legal del partit en el cas Koldo. Sí, immediatament després han tornat a entrar als jutjats i els han denunciat per plagi, perquè això de finançar-se il·legalment ja ho van fer abans els del PP. Una cosa, que... Bueno, però els agrada fer-ho amb ells i després ja els hi tocarà una altra vegada, etcètera. Exacte, sí, fortuna mutabile, que deien els llatins. No sé què has dit. Ahir la portaveu de... No, però segur que tenies raó. La portaveu del PP, Cuca Gamarra, explicava que el cas Koldo és només una petita part d'una gran trama de corrupció que afectaria tot el PSOE. Estamos, por tanto, ante auténticas autopistas de corrupción socialista. Estas 8 autopistas de corrupción tienen un origen claro. Pedro Sánchez es el kilómetro cero de todas las autopistas de corrupción. Per favor, quina barra! A Catalunya no inverteixen en infraestructures i a Madrid els han posat 8 autopistes només per la corrupció. La 8, per exemple, A8 allà, per exemple, que porta cap a Villachorizo. Nosaltres només tenim una autopista per la corrupció, que és la que va a Andorra, i a sobre és una carretera de merda, plena de curves. Senyor, a mi, de tota manera, això de 8 autopistes de corrupció em sona a segona part de 8 apellidos vascos. Protagonitzada per... Aquí el tenim, Pedro Sánchez, Ábalos, Begoña Gómez i Carmen Machi. No em queda clar què hi pinta la Machi, aquí. Home, si és una pel·li espanyola, segur que surt Carmen Machi, no? Ha de sortir per contracte, crec. Sí, sí, perfecte. La denúncia del PP es basa en les declaracions d'un testimoni anònim, un empresari que afirma haver donat al PSOE 90.000 euros en bosses de plàstic, que també dius... Bueno. Bé, 90.000 euros i 5 cèntims, que la bossa ara te la cobra. Exacte. S'ha de mirar tot. Des del PP han demanat la dimissió de Pedro Sánchez, un clàssic. Ja van demanar que dimitís aquest juliol per les acusacions cap a la seva dona. També van demanar que dimitís al maig per la llei d'amnistia i al juny que volien que dimitís pel resultat de les eleccions europees. I avui mateix un altre cop perquè ha combinat vestit blau amb corbata verda. I, al tanto, aquí estic d'acord. Jo demano també, des d'aquí, humilment, dimissió, suspensió de militància i una miqueta de pena de mort. És una miqueta. Al PP només li queda resar perquè Sánchez dimiteixi, ja que no té prou suports perquè prosperi una moció de censura. Només hi votaria a favor Vox i... segurament Ana Rosa Quintana, però ni així, igualment no sumen. Sí, recordem que l'única moció de censura que ha prosperat al Congrés espanyol és la que va fer fora Mariano Rajoy, que se'n va anar a mitja sessió, la Soraya va posar la seva bossa a la cadira del president i ningú va notar la diferència. Perdoneu, és el candidat perfecte pel PP. Sí. Pot presidir Espanya i guardar sobres a la vegada. Sí, senyor. Sí, ponme sobre en el bolsillo pequeño, al lado del Marca. Al lado del Marca. Tornant a Sánchez, avui el president espanyol ha passat per Barcelona, ha assistit a un fòrum de debat on ha anunciat una ajuda pels joves per pagar el lloguer. Per això portava aquesta corbata de comercial de Tecnocasa. A Barcelona, Sánchez s'ha trobat amb Salvador Illa, que estava completament extasiat de tenir al costat el president espanyol. S'ha d'agafar, fixeu-vos, les cames perquè no li tremolin. Sí, sí, és... Hòstia, no em diguis que tinc el president d'Espanya al costat. Quins nervis, per favor, quins nervis.
Tot i així, amb qui més es veurà ella aquests dies és amb el rei Felip. Demà es trobaran els Premis Planeta i ahir van mirar la final de la Copa Amèrica, que es veu que és la final segur ja, sí, des d'un portaavions al qual van arribar en helicòpter. És a dir, el rei ens té tanta mania que quan ve a Catalunya no vol ni tocar-la. Sí, no. Ah, un helicòptero. A Catalunya ni tocar-la. Bueno, Quinco... Bueno, ni tocar-la. De tota manera, quin contrast. Helicòpters, portaavions, curses de vaixells i Salvador Illa. En principi, no encaixa. És com si en una col·lecció d'Action Mans te'n trobes un de Salvador Illa. És el que portaran els Reis enguany en lloc de carbó. Hola! Però no t'ho perdis. El president Illa i el rei Felip ja es van trobar, Òscar, dissabte passat. Sí. Mm-hmm. Als actes del 12 d'octubre a Madrid. El president Illa. Qui passa, Felipe? Com estàs, otra vez? Sí, no, sí, tal. Sí. Des de dissabte i fins demà, Illa i el rei s'hauran vist 3 vegades en 4 dies. Uau. Ara mateix, el rei veu més el president de Catalunya que la Letícia. Ojo, La comèdia romàntica de l'any, Exacte. Sí. Aquí pot haver-hi alguna cosa. Mm-hmm. Vés a saber que no ens els trobem algun dia en un episodi de la nova temporada de Cites. Home! Em sap greu, però us he de fer un spoiler. Al final la cosa va més enllà d'un bes a mans. Sí, sí. Amb la visita del dissabte, Illa és el primer president català en 14 anys que assisteix a la desfilada del Dia de la Hispanitat, del 12 d'octubre. No sé si va ser culpa seva, però va ploure molt el dia de la desfilada. Fixa't com van haver de desfilar alguns militars. Mira quin vessal. Una mica més i Ayuso s'emporta a la final de la Copa Amèrica a Madrid. Fins i tot li van haver de posar un tub d'esnorquel a la cabra de la legió perquè no s'ofegués, tots amb la cabra. Pobreta. Va ploure molt a Madrid. I el 12 d'octubre també hi va haver una manifestació espanyolista a Barcelona, amb 10.000 persones, segons els organitzadors, 500, segons la Guàrdia Urbana. Molta diferència, jo trobo. Sí. Sobretot en una manifestació en què els assistents van tots amb el braç aixecat, sí, perquè se'ls pugui comptar més fàcil. Ah, sí. És per això. No l'entenc. Sí, sí, sí. No, segurament és per això. Sí. La manifestació ens ha donat imatges interessants, com aquesta pancarta de Franco amb cors de fons. Oh, que cuqui. Diu, Don Francisco Franco, gracias por las 4 décadas de tranquilidad. Tranquil·litat, perquè allò de Franco no va ser una dictadura sagnant, sinó una classe de mindfulness. Però no tot va ser nostàlgia, també hi va haver-hi una mica de menjar. Colaboren con un tarifa de 5 euritos. Jamón de pata negra, el jamón de la hispanidad. Lléveselo a casa, 1.5. Sorteo del jamón de pata negra. El jamón de la hispanidad, sorteo. Se lleva la chochona, se lleva el Nicolás. Ja, noi. Jo crec que no és carn de porc, el que sortejaven. Jo crec que era directament la cuixa de Bertín Osborne. Yeah. Tu el poses a la nevera al costat d'unes fajites i te les espanyolitza. Sí, sí, no. Els frijoles es passen a fabada. Jo soc fabada. Jo soc fabada de tota la vida. Però fixa't en la diferència. En una manifestació espanyolista pots tornar a casa amb un pernil i en una independentista pots tornar amb un ull menys. En fi. I precisament, coincidint amb el Dia de la Hispanitat, s'ha fet públic un estudi que torna a qüestionar l'origen de Cristòfor Colom. Sí, senyor. Una altra vegada, sí, per senyor. Favor. Però no us ho explicaré aquí, us ho explicaré a la pantalla. Som-hi! Doncs aquest és Cristòfor Colom. Hem agafat una foto del seu Instagram, d'acord? De l'Insta, des de...
Des del punt de vista occidental, ja sabeu que va ser la primera persona que va descobrir Amèrica. Mm-hmm. Allà a Amèrica ells no sabien que existien. Va haver d'haver-hi un senyor. Sí, sí. Aquí el tenim quan van arribar a Amèrica, en una altra instantània de l'època, es van adonar que s'havien deixat les taules de càmping i van haver de fer servir un nen. Aquí el tenim. Un nen que aguanta un llibre. Experiència laboral, nen. Vaig ser taula dels 8 als 2 anys, no? Doncs un nou estudi assegura que Cristòfor Colom era valencià. En lloc d'anar a l'Índia a fer la ruta de la seda, el que volia anar és a fer la ruta al bacalao. Però bueno, això no s'ha confirmat encara. Ara molts aprofitaran, Òscar, per dir que no va fer un genocidi, que simplement va fer una mascletà que se li va escapar de les mans una mica. Bueno, ell va obrir la porta i després el que fessin els altres. S'ha de separar el descobridor... De l'autor. La gran novetat de l'estudi aquest que dèiem és que s'ha fet una anàlisi de l'ADN de Colom que ha demostrat que era jueu. Jo suposo que han mirat els cromosomes de molt a prop i han vist que tenien aspecte de jueu ortodoxa. No? De sobte, confirma de tota manera aquest estudi que no és de Gènova, perquè diuen que en aquella època els jueus ja havien estat expulsats, com si no hi haguessin conversos, com si la gent no pogués mantenir l'ADN, raríssim. I, de fet, el lloc d'Europa on hi havia més jueus era als Països Catalans, diu aquest estudi. Per sort, d'això no en diu res l'Antic Testament, sinó ara mateix Netanyahu ja ens estaria bombardejant per recuperar el call de Girona i per recuperar també la franja de Fraga. D'acord? Els investigadors diuen que Colom provenia d'una família de teixidors de seda de València. Diuen que... Han dit al llarg de la història que venia de Gènova, de Portugal, de València. Sí. Pel que sigui, mai ve de Catalunya. Es van acostant, però, en fi, no aporten proves que fos valencià. Bueno, i a més de seda, perquè aquesta gent en seda que feia seda, de seda se'n feia tot arreu. Si em diguessis que feien orxata, l'hauria entès. Clar, no? Seda... Que analitzin la sang i que trobin que és sang d'orxata, no? De fet, una prova irrefutable seria trobar la factura dels vaixells. Ara ha arribat l'acudit allà, no passa res. No deixem ningú enrere, gràcies. Doncs això, els vaixells, descobrir que la Santa Maria, imaginem que la va construir Santiago Calatrava, que tindria aquest aspecte, però no és el cas, perquè si l'hagués dissenyat Calatrava, l'embarcació no arribaria ni a Múrcia, perquè tu llences una ampolla de cava per inaugurar el vaixell, per batejar-lo, i en comptes de l'ampolla es peta el vaixell. No? Per tant, Cristòfor Colom potser va arribar a Amèrica i va dir Déu vos guard, i els nadius americans li van contestar Háblame en cristiano, ¿qué pone en tu carta de navegación? Si no l'heu identificat, aquest és Cristòfor Colom, en un altre insta, sabem que és ell perquè està assenyalant que és el gest pel qual és conegut. Però abans la gent no assenyalava. Quina mania! Tot el dia assenyalant, tot el dia assenyalant. Bastant mal educat. Molt mal educat. Va fer coses terribles en Colom, però la pitjor de totes és assenyalar. No assenyaleu, que és de mala educació. Però escolta una cosa, Òscar, si Colom parlava català, per què ara Amèrica si parla castellà? Doncs perquè, en veure que els nadius no parlaven la seva llengua, Colom va preferir canviar al castellà porque así nos entendemos entre todos. I així, màgicament, els indígenes van aprendre la llengua de tothom. Moltes gràcies, Òscar! Vols venir a publicar l'està passant? És gratis, però si vols, pots convidar algú que no ho sàpiga i cobrar-li. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. I ara és moment de parlar d'un altre tema. Perdoneu. Hola, Queco. Andrés Feingold. Hola, Queco. Hola, Jair. Jair, Jair, no. Tenés, no. Òscar. Òscar, jo mateix. Te'ls canviem cada dia expressament. Sí. Que no sé a què estem jugant. Sí. Bé, tinc una notícia d'última hora. Vale, perfecte. No pot esperar. Vinga. Us l'explicaré ara mateix. Doncs va, sí. No has de fer res abans, no vols posar cap capçalera. Però, si és d'última hora, potser sense capçalera. No tinc temps, Queco. Va. Comencem amb la notícia. Perfecte, va, som-hi, sí. Som-hi, va. Bé, sí. Rapidet. Sí que és una mica estrany, això de no tenir capçalera. Però ara ja estaves convençut, hòstia. Ja està, ja està. Som-hi. Va. Som-hi, sí. Bé, hem de parlar del món rural.
crec que només esteu seguint. No? Sí. Home, sabeu, només però... has dit, hem de parlar del món rural, fins aquí jo, arribem, eh? Jo, sí, de comprensió lectora estic sí. més o menys bé. O sigui, món rural, sí, ho he entès, eh? Sí. Sí. Sí, suposo que s'entén. Sabem per on vas, sabem sí, és que on us vas. Veig molt perduts. No sé si caldria una capçalera especial sobre el món rural. No, no, no. Ja han dit que no. Per situar-nos. No, ja han dit que no cal, no cal. No. Endavant, capçalera, sisplau. Home, no, però... Amb ells no els hi dius que no t'aplaudeixin. No. És que tenim una connexió especial. Ja, sí, ja. Ja. Ah, no, va, que anem malament, va. Vinga, va. Comencem. Com cada any, en aquesta època, centenars de treballadors del camp ja han començat a vestir-se amb camises hawaianes per fer creure als arbres que encara és temporada d'advocats i mànecs. Perdona una cosa, Andrés, pel context s'entén, però com que advocats i mànecs? En català és advocat i mango. Advocat segur? I mango. Sí, segur? Sí. A mi advocat no m'ho marca com incorrecte. I ho he mirat en el traductor de Google i deia que mango és mànec. Sí, mànec. Però la fruita és el mango i el mànec és el que tenen les paelles. Per agafar una paella, l'agafes pel mànec. Bé, doncs, camises hawaianes per fer creure als arbres que encara és temporada d'alvocats i mangos. És possible que la notícia última hora ens hagi, te l'hagi saltat, o no? No, crec que no. Val. D'acord. L'augment del consum d'alvocats i mangos, sumat a la preferència d'aquests productes, que aquests productes siguin de proximitat, ha propiciat que molts productors locals no només simulin que fa calor en èpoques de fred, sinó que, a més, fan creure els arbres que són a localitats tropicals. Així... No rigueu, perquè és pitjor. Sí. Pitjor. Digues. Així, per aquest dia és possible veure pagesos vestits amb xancletes, pantalons curts i camises hawaianes i escoltar expressions com «Ui, quina calor que fa!» o Hakuna Matata, o Que onda, wey, que són típiques d'altres regions més càlides. Més càlides que Lleida. Sí. Fins i tot és possible gaudir d'autèntics espectacles on els pagesos fan danses típiques, com zambas brasileres o rancheras mexicanes. D'aquesta manera, els arbres convençuts de no ser a Catalunya ni estar en època de fred donen els seus millors alvocats i mangos a preus assequibles, ja que després no han de recórrer grans distàncies per mar ni carretera. Uf, i aquí... però encara no hem arribat, eh? Sí, aquí hem arribat. Sí, perquè aquí tenim la notícia d'última hora. A veure. Possibles retencions a l'AP7 entre Granollers i el Papiol. Va, no, però... No aplaudiu. No aplaudiu, que tampoc n'hi ha per tant. Vull dir, un moment, Andrés, aquesta sí. és l'última hora? Però havies dit que l'última hora anava sobre el món rural i el canvi dels pagesos i, en canvi, sí. sobre el trànsit. Tens raó. Creus que seria estrany posar la capçalera del trànsit un cop ja he explicat la notícia? Home, sí, bastant estrany. Sí. Endavant, capçalera. No, home, no, però... Ara sí, torno a començar a explicar l'última hora. No cal. Gràcies, Andrés Faigo. I ara és moment de connectar amb els serveis informatius de TV3. Bona nit, Toni Cruanyes. Ara ens diuen que no el tenim. Última hora... Bueno, no seria precisament l'última hora amb Toni Cruanyes. No. No sé si... Última hora, l'última hora. Calla, que sí que el tenim. El tenim. Bona nit, Toni Cruanyes. Ara.
Bona nit. Israel ha bombardejat per primer cop al nord del Líban i això ha causat una vintena de morts. Estem parlant d'una zona cristiana. En principi no era del que hi havia previst en els plans dels pròxims dies per part de l'exèrcit israelià i estan avançant la possibilitat que seria una resposta als atacs d'ahir de Hezbollah que llançant uns coets van causar la mort de 4 soldats israelians al nord del país. Parlarem de la informació internacional, és clar, però a Catalunya aquesta tarda la notícia ha estat que Marta Rovira ha fet balanç del seu temps com a secretària general d'Esquerra Republicana i ha reclamat a Oriol Junqueras que, com ella, faci un pas al costat. Ha fet autocrítica dient que els lideratges independentistes en els últims 7 anys han estat incapaços de portar a terme el mandat de l'1 d'octubre. Ho escoltarem també a partir de les 9. Molt bé, doncs a partir de les 9. Sí. No són alvocats ni són mangos, però és el que puc oferir avui. No. Una cordial salutació, Toni Cruanyes. D'un col·lega, de col·lega a col·lega. De col·lega a col·lega. Feu molt, els col·legues? Sí. Moltes, és molt cordial, moltes gràcies. I tinc una veïna que t'ha enviat una salutació. La tinc aquí a no, paper? No, cal. Però no oblidar-me, Sí. Bueno, però espera que acabi el TN i l'esperes a la porta i li vale. Dius... Era, només era... No cal, era... tampoc, no cal, ja em faig la idea. Ja em faig la idea. Gràcies, Toni, bona nit. Salutacions a la veïna. Adéu. Nosaltres tornem després de la publicitat amb l'Elisenda Carot. Fins ara! Ja tornem a seguir i és moment de saludar l'Elisenda Carot. Seieu, seieu, ja està. Sí. Aquests ara un cura? Tampoc, seieu, no, seieu, tampoc, tampoc aquí... Seieu, germans. És que avui porto una cosa tan totxa... Ah, sí? Tan totxa, torna a la roda dels prejudicis, sí. Que penseu que és el joc preferit de la gent que diu no sóc racista, però... Però, sí. A casa us sentireu identificats. Va, si voleu ser un dels nostres sospitosos o sospitoses, només heu d'escanejar aquest codi QR que surt aquí baix. I avui us dic que porto una cosa molt, molt totxa. No fugis, m'ha parit. Aquí. Sí. Val, avui de què parlem? De relacions sentimentals. Ai. Però espereu. Perquè crec que mai havíem tingut tanta gent aquí a plató. Ara entraran 6 persones. 6? 6 persones que mantenen una relació entre elles. Alhora? O sigui... Has portat el rei emèrit, no? Passi Bàrbara Rey. Que posa el sol. Venga, todo, venga. He de reconèixer que hem tirat potser massa conservadors, cadascú té la seva relació, són 3 parelles, d'acord? No, anem a poc a poc. Primer tres això. 3 parelles, sí, sí. Val? Ja investigarem en els altres formats, sí. Òscar, quan ho necessitis. Val. Vinga, va, que passin els i les sospitosos sospitosos. Vinga. Davant. Bona nit. Bona nit. Elisenda, no estan barrejats, espero. Ah, pot ser que estiguin barrejats. No, ja seria. A veure, com funciona? Veieu aquí 6 persones? Benvinguts, Jordi, Àngels, Salva, Pilar, Josep, i em deixo a... Ada. Haureu d'endevinar com es van conèixer aquestes parelles. Tranquils, perquè són parelles, és a dir, entre ells, d'acord? No heu de fer combinacions estranyes. Molt bé. Una parella es va conèixer de festa... A l'Imperator. Comenceu a barrinar. Espera. Una altra es va conèixer a través d'una agència matrimonial. I els altres es van conèixer perquè ell va entrar a la botiga de marroquineria on ella treballava per comprar-li una bossa de viatge. D'acord? Teniu, a veure, Òscar, fan un viatge plegats. Agència matrimonial, discoteca o treballant, d'acord? Molt bé. Vull passar pel mig, fantàstic. Teniu les 3 opcions. Les hem de col·locar, si fem una col·locada d'entrada... Vols fer una col·locada d'entrada? O ens esperem? Pam, col·locada d'entrada, ràpid. Tu et veuries en cor de fer una... Sí. Mira, deixa un moment. Agència matrimonial per vosaltres. En Jordi i l'Àngels, d'acord? Jo a la discoteca veig Salva i Ada. Sí. Els veus discoteca. Així d'entrada, m'agrada. I, per tant, vosaltres dos treballant. A vosaltres no us hem vist cares de treballar i a ells sí. Fantàstic. Exacte. El primer prejudici. Doncs ara us posarem les coses més senzilles amb alerta. La ronda dels 60 segons.
Haureu de contestar ràpidament les preguntes que us faci, d'acord? Quedeu-vos el que es diu en castellà amb la copla, eh? Quedeu-vos amb els inputs que us donin, d'acord? Sí. Vinga, va, comencem la ronda i... Jordi, recordes la primera cançó que vas ballar amb l'Àngels? Sí. Quina era? Brothers in Arms. Brothers in Arms. Àngels. Dire Straits. Sí. Dire Straits. Àngels, com anava vestit el dia que la vas conèixer? El dia que la vas conèixer? Amb una camisa rosa. I ja està. Despull... Ah, val, perdona. Perdó. Salva, us vau fer un petó el primer dia que us vau conèixer? No. No. Ada, vau haver de cridar el primer cop que us vau veure? No. No. Ah. I van haver de cridar. A una discoteca crides. Hola, què? Val. Sí. Josep, vas pagar per conèixer la Pilar? No. Pilar. Què? Perdona, què ha dit? Pagar. Pagar per agència matrimonial o marroquineria. Estàs pagant un producte... Ai, us ho he d'explicar tot. Bueno, tot. No, és que... és confús, una mica confús, però no passa res. La televisió pública i no parlarem de coses. Pilar, amb quina edat vas conèixer en Salva? A quina edat? Temps. Sí. Aquí? A quina edat? En Josep, en Josep, no barregis. Ai, perdona, Josep. Pilar, a quina edat vas conèixer? T'imagines que contesta? Perdona. Pilar, a quina edat vas conèixer en Jordi? Josep. A veure si la que té problemes cognitius sóc jo, perdona. Aquí. Jordi, ara. No, Josep. És que... Farem una cosa. A veure... Montserrat, vols tornar a començar? En la meva defensa he de dir que deu ser l'embaràs, val? Que se't sí, home, sí, i tant. I ha començat a passar. Sí. Vinga. A veure, amb aquesta informació, Josep... Jo ja m'he perdut. Sembla mentida, sí. Voleu canviar la vostra elecció? Sí, a veure, a tu t'han dit alguna cosa que t'ha... No cridar, o sigui, si no van cridar... Ah, no van cridar, està bé, l'agència matrimonial. Oh, l'agència, clar. Sí. Perquè el Dire Straits ho podien ballar a casa seva, tranquil·lament. Vosaltres, Salva, quina era la resposta que han donat? La pregunta d'en Salva i l'Ada era si es van fer un petó el primer dia que es van conèixer, dic que no. No, perquè no. L'Ada, ja foten pinta de garrepes. No. Sí. No gastem els petons. Sí, no sigui cas que se'ns gasti l'amor de tant usar-los. Jo no canvio res. No canvio res? D'acord, perfecte. Òscar, vols canviar alguna cosa ràpidament? Jo és el que digui el caco, eh? Molt bé. No. A mi no em dona ara cap pista per canviar res. Val. Penseu que ha arribat el moment de... La prova! Oh! Podeu fer-los ballar per separat, d'acord? Sí. Música dels anys 80 per poder descartar qui ha pogut lligar ballant i qui ha estat impossible per com es mou, d'acord? Vinga, endavant, Jordi i Àngels. Que soni la música. Molt agarraet. S'estan acomiadant de l'estació de França. Molt bé. Val. Salva i Ada, el vostre torn, endavant. Que soni la música. Epa! Home. Epa, aquí, epa. Discoteca. No volem més proves. Discoteca. Epa. Alerta. Molt bé. Imperator. I l'última parella, Josep i Pilar. Preparats? Que soni la música, endavant. Això ho he dit bé, Epa, la Pilar. Molt bé. A veure. Aquí hi ha hagut un... Us he de dir que la Pilar té més ritme del que em pensava i, Josep, tu tens menys ritme del que em podia imaginar. Però ha començat com un llamp, eh? Però tot pot ser. A veure, Òscar, Queco... Tu creus que la manera de ballar dels amics Àngela i Jordi pot ser que es coneguessin treballant? Sí. La pregunta és si... Sí, oi? Sí, fa pinta que es coneguessin treballant. Farem un canvi. Un canvi, vinga, endavant. Farem un canvi. Vosaltres us veu conèixer a l'agència matrimonial. Sí. I vosaltres treballant. Molt bé. No sé què dir. No sé què dir, però s'ha quedat donant la resposta bona. D'acord. No l'hem fet. Feu aquest canvi de moment? Sí? No, home, jo canviaria les parelles, però no ho podem fer. No pots canviar les parelles, tinguem. No ho podem fer. No veus que ja ho he intentat, que li he dit Jordi? No, tu ho has fet. No ho has intentat. Va, abans de seguir,
Sí. Ara us he de confessar una cosa bastant forta, d'acord? Què? Us hem enganyat. Eh? Hi ha una de les parelles que actualment, tot i que han vingut avui a la Tele3, ja no són parella. Oh! No! Què m'estàs dient? S'ha separat de camí, de camí. Què m'estàs dient? Ho deixem. Això és el càtering, ho sabia. És una parella que van ser parella, que per tant es van conèixer en un d'aquests tres mètodes que us hem dit, però que actualment no són parella. Heu d'encertar qui de les tres parelles actualment no és parella. Endavant. Actualment no és parella. Hosti, tu. Hosti, tu. Home, mira, heu vist com es movien ballant, això? Quin llenguatge de l'amor és ballar. Jo, a mi, el ball d'en Jordi i l'Àngels... Sí. Molt realista. Era una mica... No, hi havia una mica... De comiat. Jo he notat... Sí. Sí, que era més comiat a l'estació de França que van. Sí? Dic jo, no ho sé, eh? Dieu que són ells, eh? Jordi... i Àngels. Anem allà? Anem a fondo, aquí? Sí? Anem a fondo. Va, sí, Òscar, tu pots portar-li a contrària, perquè aquest la caga cada dia, eh? Sí, sí. Ja, home, però... tres vegades al dia. Sí. Sí, nen, fes-t'ho mirar, eh? No, no. Reguladíssim, nen. El kiwi fa miracles a l'hora de prendre decisions. Jo estic a favor. No, sí? no ho sé. No, no, no. Sí? Sí. Doncs som-hi. La pregunta és, Jordi, Àngels, actualment esteu junts? Sí. Sí. Bueno, podem canviar. Oh! No, té pinta que no encerteu. No, que se separin, sisplau. No. Fora. Amb aquesta informació, voleu canviar alguna de les decisions? Alguna resposta diferent? Que sí o que no, perquè... Que no. A veure... Tu creus que sí? Tu creus que sí? Òscar, què faries tu? No, és que discoteca, clar, la veig allà i treballant. Jo crec que el moviment ha estat ben fet. Sí? Jo, apostes, eh? O sigui, i ja resolem? O sigui, això serà l'última... No, queda alguna aposta. No, aquesta serà l'última. Aquesta serà l'última. Oh, me la jugo. Com va, us deixo fer una pregunta ràpida a cada parella, molt ràpida. Una pregunta ràpida. Una pregunta ràpida. Saps el que és la marroquineria, Àngels? Sí. Val. Bona pregunta, molt bé. Val. Molt bé, eh? Molt bé. Quant val un gin tònic a Imperator? Salva. Salva o Ada? 10 euros. 10 euros? Bona. Ho ha formulat en pregunta. 10 euros? Sí. Sap que val 10 euros. Bueno, fa temps que no hi van. Sí. I vosaltres, Pilar i Josep, agència de matrimoni... És que els veig com molts... No sé. És igual. Jo ho faig... Sí? Jo deixaria així. Sí. D'acord. Per l'eliminació. Com més final, preguntem, més m'embolico. Doncs, comprovem-ho. Però jo vull saber qui no està junt. Sí, ah, clar. Comencem per allà, va. Josep i Pilar. Ah. Com us vau conèixer? Ens vam conèixer, en principi, en una agència matrimonial, però després vam continuar en una discoteca i així ens vam conèixer. Sí, digueu que va treballar. Correcte. Doneu-vos els cartells, clar. No, sí, però considerem... Resposta, correcte. Correcte! Però, molt bé. Un punt. Salva i Ada, com us vau conèixer? En la tenda de marroquineria. Oh! Oh! Però no. Per tant, Jordi i Àngels... Segur? Sí. Home, Ada. No els has vist ballar, fill meu? Segur? Com si treballessin en una tenda de marroquineria. Tu has vist ballar a l'Ada i el Salva, que semblaven sortits del sonar de fa 30 anys, de dir, una mica, jo també hi era. I us dic una cosa, ells no són qui han estat separats, val? De les dues parelles que queden, quina diríeu, ràpidament, perquè tenim un minut... Qui has dit que no són? Que no estan junts. Ells dos, clar. Ells dos no. Qui no estan junts? Hòstia. Qui no estan junts? En Josep i la Pilar, fa de mal dir això. Bailada, ràpidament. Fa de mal dir això. Ràpid, 30 segons. Sí. En Josep i la Pilar, ja està, ja ho he dit. Sí? I és... correcte! Correcte! Està bé que hagueu encertat alguna cosa del que us he preguntat avui. Sí. En fi, gràcies, família. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Quedeu-vos aquí. Gràcies a l'Hisenda. Nosaltres tornem demà aquí mateix i a la mateixa hora. Fins demà, que descanseu.